en aquest vídeo aprenderem els ossos dels bebès, dels nens i nenes, adults i adultes. Els ossos proporcionen forma i suport al cos i protecció per a alguns. A més, els ossos serveixen com a lloc d'emmagatzematge per a minerals i proporcionen un medi medul·la-espinal per al desenvolupament i emmagatzemament de les cèl·lules mare. Ara anirem amb els bebès. Quan neix un nadó, el seu cos conté aproximadament 300 ossos. A la llarga s'acaben fusionant, s'uneixen en créixer, per passar a formar l'esquelet de 206 ossos d'una persona adulta. Alguns dels ossos del nadó estan composts exclusivament per un material espessat anomenat cartílag. Ara anirem amb els nens i nenes. Els ossos dels nens i nenes i dels adolescents són més petits que els dels adults i contenen cartílag de creixement, també conegut com placa de creixement o placa epifisària. Ara toca els ossos dels adults. L'esquelet està compost per 206 ossos a l'adult i contribueix a donar forma al cos. A més, exerceix diverses funcions importants per al cos. Els ossos es classifiquen usualment en 5 tipus: plans, llargs, curts, irregulars i sesamoides. Els ossos del cos humà tenen moltes funcions importants. Principalment són els responsables de la rigidesa somàtica, el contorn estructural, la postura alçada o bipedestació i el moviment. Ara toca l'hora de les preguntes. Quants ossos tenen els bebès? Corre, que s'acaba el temps! Corre! Molt bé, els bebès tenen 300 ossos. Molt bé, anem a la segona pregunta i penúltima. Quants ossos tenen els nens i nenes? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, temps! Jo sé que no he dit quants ossos tenen els nens i nenes, però vosaltres què creieu? A, 300 ossos o B, 206 ossos? Deixeu a baix en els comentaris. Bé, anem a l'última i tercera pregunta. Quants ossos tenen els adults i adultes? Corre, que s'acaba el temps. Corre, pensa ràpid. És molt fàcil. Corre, que s'acaba el temps. Quants ossos tenen els adults i adultes? I la resposta és: els adults tenen 206 ossos. Fins aquí, espero que us hagi agradat. Adeu, subscriu-vos i també like. Adeu!